Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. L'alcaldessa d'Ui de Cona, Núria Ventura, assegura que la situació a molts consistoris és complicada per la inflació. És per això que la moderació i l'increment de les ordenances fiscals, 6 euros al mes, es veu reflectit en els pressupostos. El fragmentat plenari d'Ui de Cona debatrà els pròxims dies el projecte de pressupostos dels socialistes, en minoria després del 28M. Núria Ventura té la voluntat de presentar-lo a la resta de partits per poder aprovar-lo abans d'acabar l'any. Evidentment, en cap cas serà el pressupost que a nosaltres mos hagués agradat, perquè és veritat que tenim una manca d'ingressos important, i el finançament dels ajuntaments, al final, que és un dels temes que sempre està damunt la taula però mai s'acaba de solucionar. Al llarg de la història, i sobretot aquests últims anys, anem assumint competències noves sense recursos per part d'altres administracions. Hem de donar resposta a moltes situacions d'emergència que ens obliga com a administració més propera a fer-ho, però que no rebem un retorn econòmic per part d'altres administracions que són competents i que tenen el finançament, i això ens dificulta el dia a dia.